fer venda de llibres per WhatsApp o per e-mail, però deixant-los ben clar que no es repartirien. No, tot el contrari, va ser un Sant Jordi bastant tristot. No vaig fer cap venda. Estic fent una pàgina web, m'he donat compte que és necessari. I a Cadaqués és un poble turístic, llavors depenem molt de gent de fora, gent de Barcelona, gent de Girona, molt de francesos, i clar, si tenim tancades les províncies i les fronteres... A nivell cultural, ni una. Molt desemparades, de veritat. Positiu, perquè soc molt tossuda i que és una llàstima que un poble com Cadaqués es quedi sense una llibreria. Comprar els llibres per internet deu ser molt pràctic, però crec que personalment no t'omple. Serà una festa molt diferent, però la gent també té ganes de celebrar aquest dia de cultura. Possible que es celebri, ho veig molt difícil, perquè si no hi poden haver aglomeracions, la gent no pot remenar llibres tant com es voldria, difícilment.